Moltes gràcies. El proper tema es diu Plaer de ma vida, que és, és el nom d'un personatge que és la novel·la del Tirant lo Blanc. I aquest personatge és coneixeu la novel·la una mica, el Tirant lo Blanc? No? Qui la coneix? A que Harry Potter sí que ho coneixeu. Molt bé. És una novel·la de cavalleria de medieval i, com sempre, hi ha un cavaller que té una dama, una enamorada, i en el llibre hi ha un personatge que fa d'intermediari entre els dos. I és una dona molt sensual que fins i tot acaba al llit amb ells dos, intentant que s'acoplen, no? I este personatge es diu Plaer de ma vida. I aquesta cançó està dedicada a aquest personatge, també per el nom, no? Que és un nom que m'agrada molt. Plaer de ma vida. Thank you.